Què dius que què? Que aquí? Però quan? I com? De quina manera? En sèrio? Però per què? No m'enredes, Així? Tan així? No, si pot ser que sí, que tingui raó, però no seré jo qui s'hi engresqui. És per si les mosques, saps? Mosques de color. I dius que... Com? Vols dir? Tant? No m'ho crec, És impossible. I tota! Passis, home, fora cosa de locos. Així, dius? Així? Oh, si pot ser que sí, que tingui raó, però no seré jo qui s'hi engresqui. És per si les mosques, saps? Mosques de colors. Tenim mosques blaves, també n'hi ha de verdes, i n'hi ha de morades, grogues o vermelles, mosquetes ben blanques, moscotes molt negres. I com ens mosquegen, les molt punyeteres. Són puntets de color, volant disparats per l'habitació, bronzents minijets, minidards armats amb fibló. Ai! Però, i tu? Vaja, quina passada. Uf, doncs clar. Ves? Què volia? Alça, Manela. No exageris tampoc, Cada quan? Després d'aquí? I per sempre, no? No, si pot ser que sí, que tingui raó, però no seré jo qui s'hi engresqui. És per si les mosques, mosques de colors, de tots els colors. What do you think, Gibbs? That is very good. It's right there. It's right there. You want to film that?